De Vicenza Nermelando, así a la 52 edició de la Fira del Llibre de València, una novel·la, Premi de Narrativa Juvenil Enric Valor, en la seva 36 edició i que ha estat, com si no, publicada per Edicions del Bullent. Vicent, benvingut i enhorabona pel premi. Moltes gràcies i bona vesprada. Una història ambientada a la ciutat de València en el segle XV i és una història d'amor i desamor entre Caterina i Guillem. Presenta a Caterina i Guillem qui són. Mira, Guillem és un xic de 17 anys que pertany a una família de nobles que està posada en el negoci de la seda. No? Estem als inicis del segle XV, encara no s'ha desenvolupat en tota la seva magnitud, no? L'activitat no? sedera de la ciutat, que cap al final del segle és el principal motor econòmic. No? Però ara, diguem que estem arreplegant aquesta tradició de la del treball de la seda dels moros de la València Mora. No? I Guillem, orfe, adoptat per aquesta família, pues un dia es troba precisament en l'obrador de seda amb una xica que va comprar en sa mare i una xica que es queda totalment obnubilat, no? És una bona primera vista, i aquesta xica que ve un poc d'incògnit resulta ser la neboda del governador de la ciutat. No? A partir d'ahí, pues, naix un amor que va tindre molts entrebancs, moltes complicacions, perquè cadascú pertany a una família que indirectament estan enfrontades, perquè a València en aquest moment hi ha una situació molt convulsa, hi ha una situació d'un enfrontament, de batalla campal, quasi, entre els partidaris dels Vilarragut, per una banda, i els partidaris dels Centelles per l'altra. I això, evidentment, és un entorn no gens favorable per a que una història d'amor tiri endavant. Romeo i Julieta, Capulet i Montesquieu... Sí. Però en el barri de Bellutès i en la València del segle XV. Sí, però hi ha moltes similituds. Jo em vaig sorprendre del paral·lelisme que hi ha, no? Perquè si així teníem... Jo te diria que els Capuleto i els Montesquieu són xiquets molt innocentots al costat del que estava passant així a València, on no sol n'hi haven dues famílies enfrontades, és que tots els nobles s'alineaven d'una banda o de l'altra. I aleshores tota la ciutat estava partida en dos bàndols i allí de qualsevol brega en un carreró podia eixir un conflicte que, bueno, que el justícia, no? El justícia criminal, no? anava de cap. I bueno, també hi ha un pacificador, no? Un príncep Escalus, no? De Verona, pues així tingueren ni més ni menys que el pare Vicent, que en el temps seria Sant Vicent Ferrer, que de fet hagué de posar pau. No? I si tu vas a la Seu de València, cap a la plaça d'Almoina, tens un retaule on s'escenifica, no? A Sant Vicent Ferrer posant pau entre els Vilarragut i els Centelles. Cap dels dos protagonistes són Vilarragut i Centelles, perquè ella és Boil, la família del governador, i ell és Pertusa, però estan alineats en bandols distints. I clar, pateixen molt els pobres xics, van a patir molt perquè ho van a tindre tot en contra fins a un final que no anem a desvelar. Què te van aparèixer primer, Caterina i Guillem, o que tu volies fer una novel·la sobre aquesta València del segle XV, sobre els Vilarragut i els Centelles? Primer aparegué la idea de fer una novel·la a la València. No sabia si del XV o del XVIII, em vaig decantar per el XV. I tu en aquest transfons històric te trobes molt a gust. Sí, sorprenentment, el primer sorprès soc jo, no? Però em trobia molt a gust en una novel·la anterior i ara m'he trobat igual de gust. No? I a més, quan sobretot els companys professors, no? Em diuen, mira, és que els alumnes llegeixen el teu llibre i sense adonar-se estan xuprant, no? Un tros de la nostra història, que normalment són reacis. Un adolescent de 15, de 16, de 17 anys, si no és que concretament està molt, no, llançat a llibres d'història, no li dones història que no la vol. I me va cautivar aquest període. El segle XV és increïble, desconeixem moltes coses del segle XV, pensa que és el segle d'or,
però allí trobi un fet capital, que va ser la dramàtica mort del governador. Governador que ningú, bueno, ningú, a veure, per el seu nom no se'l sol reconèixer, Ramon Boïl, però resulta que té un carrer a València, que és el carrer del governador vell, pobre home, no? Ni posaren el nom i damunt li posaren vell, però aquest carrer sí que el coneix tot, pues fa referència a aquest personatge. La meva, no, llibertat literària em va fer que la protagonista, Caterina, fora neboda d'un personatge real com va ser el governador. I la troballa del títol, però un dels títols més suggerents que he llegit en aquests últims mesos. El títol és suggerent, evidentment, i el títol havia d'aparèixer d'alguna manera, no, el món de la seda, no? Un món que, torno a repetir, és cap al final del segle quan realment es converteix València en una potència mundial, no? dins de l'àmbit, no, de l'elaboració de teixits, així a València es feien velluts, espolins, domassos, es feia de tot. I dit siga de pas, la visita al Col·legi de l'Art Major de la Seda, no, acaba de rematar-me, no? El llibre ja estava escrit, però anir allà a ambientar-me i menisquir, perquè és una ara preciositat. I aleshores, La Seda per ahí, una novel·la d'amor, la xica de pell blanca i de pell suau, i ja estava costat, però és que pell de seda. Pell de seda, 36 Premi de Narrativa Juvenil en Rivalor, Vicenç Anermelando, un llibre d'edicions del Bullent. Molt d'èxit en aquesta novel·la i animem els lectors a conèixer aquests particulars personatges, aquesta peculiar història d'amor ambientada en la València del segle XV i en l'entorn de la seda a la ciutat de València, Caterina i Guillem. Molt d'èxit en la novel·la i molts lectors. Moltes gràcies. I molta seda. Molta seda. Bé.